que aquest lujo que vosaltres teniu l'ocasió de viure se transforme també en una oportunitat per a que gent jove pugui quedar-se a viure així, per a que cada vegada pugui algú encontrar un lloc de treball així i al final totes aquestes oportunitats laborals de futur tenen que passar per apostar per un sector com és el turístic, com el que avui li obrim la porta.